Bon dia, nois i noies. Us hem preparat un tema de suma i resta de fraccions. Aquest tema està preparat per les professores de matemàtiques de primer d'ESO. Hem fet un guió i hem fet uns exemples que hem considerat que us ajudaran a entendre millor el tema. Comencem. Dividirem el tema en 3 parts. El primer cas serà estudiar la suma i la resta quan les fraccions tenen el mateix denominador. Doncs fixeu-vos, començarem amb un exemple 5 partit 8 més 7 partit 8. Primer de tot farem una única línia de fracció, d'acord? I ens fixem, són el mateix denominador, per tant, mantenim el mateix denominador. I el que fem és escrivim els numeradors aquí junts, per tal de en el següent pas operar-los. 5 més 7, que fan 12. 12 partit 8. Ja hauríem acabat, algú diria, no? Perquè ja hem fet la suma i ja tenim una fracció. Però fixeu-vos que jo immediatament he posat un igual, perquè aquesta fracció no és la fracció irreductible, encara podem continuar. Aleshores, vull ara aprofitar que estic explicant el cas de la suma per recordar com es simplifica. Hi ha 2 estratègies per simplificar. Nosaltres us expliquem les dues i cadascú tria la que més li agrada. I tot aquí hi ha una que és la primera que explicaré, és molt ordenada i us aporta a l'èxit segur. Perquè fixeu-vos, començarem a dividir numerador i denominador entre el mateix nombre. Per tant, comencem en ordre, seguint sempre els criteris de divisibilitat. Per tant, 12 entre 2 és 6, 8 entre 2 és 4. I veig que encara puc continuar. 6 entre 2 és 3 i 4 entre 2 és 2. Per tant, la fracció irreductible seria 3 partit 2. Un altre em podria dir, però existeix una altra manera més ràpida de fer-ho, que és dividint numerador i denominador entre el màxim comú divisor. Sí, el màxim comú divisor entre 12 i 8 és 4. Això jo ja ho veig a ull. Aleshores faríem 12 entre 4, que fan 3, i 8 entre 4, que és 2. I arribaríem al mateix resultat. Això que us he posat aquí no cal que ho feu a part. Jo, per exemple, si hagués estat aquí fent aquesta, hauria fet 12 entre 2, 6 entre 2, 4 entre 2, 3 entre 2, 2, i hauria arribat al resultat. Us ho he posat aquí per repassar. Ara anem a fer un exemple de la resta. Com que estan en el mateix apartat, si tenen el mateix denominador, per tant, passarà exactament el mateix. L'exemple que us en proposem és 9 partit 6 menys 1 partit 6. Per tant, fem el mateix. Una línia llarga de fracció, com que són els mateixos denominadors, poso el 6 i escric els numeradors mantenint l'ordre perquè em trobo un 9, un menys i un 1. Fixeu-vos, 9 menys i 1. I ara sí que en el següent pas faig l'operació 9 menys 1 és 8. 8 partit 6. Aquesta fracció encara la puc simplificar perquè 8 entre 2 és 4 i 6 entre 2 és 3. Per tant, la fracció el resultat de la fracció irreductible és 4 terços. Anem al cas de quan no tenim el mateix denominador, sinó que tenim denominadors diferents. Aquí hem d'estar molt atents perquè aquesta és la part més delicada, però no pas difícil. Començarem. Us proposo amb diferent denominador. Us proposo directament un exemple amb 3 fraccions, perquè us adoneu que per sumar i restar fraccions no cal que ho fem de 2 en 2. I mireu que, a més, us hem proposat una en la qual podeu dir però jo aquí només veig 2 fraccions. Recordem que tots els nombres estan dividits
per la unitat. Per tant, si teniu un com aquests, us recomano que podeu perfectament posar la línia de fracció i posar l'1. Per tant, com ho fem? Mantenim exactament el mateix ordre de l'anterior. Fem una línia llarga de fracció i hem d'aconseguir tenir un únic valor aquí. I la manera de fer-ho és buscar el mínim comú múltiple. El mínim comú múltiple entre 3, 1 i 6, quin serà? Doncs recordem ràpidament com es troba un mínim comú múltiple, fent la descomposició en factors primers. Per tant, el 3 sabem que és 3 i el 6 és 2 per 3. I per anar ràpid al mínim comú múltiple és comuns i no comuns elevat a l'exponent més gran. Per tant, és 3 per 2, que és 6. Doncs posarem el 6 aquí. I ara ve la part més delicada. Aquí ens hem de fer una sèrie de preguntes. I la primera pregunta és: nosaltres què li hem fet al 3 per arribar al 6? Nosaltres el 3 l'hem multiplicat per 2 per arribar al 6. Per tant, el que li hagis fet al denominador li has de fer al numerador. Per tant, si hem multiplicat per 2, aquí hem de multiplicar per 2. 4 per 2, 8. Ara, què em trobo jo aquí? Un més. Per tant, l'escric immediatament, amb tranquil·litat. D'acord. La següent pregunta és: què li hem fet a l'1 per arribar al 6? Doncs a l'1 l'hem multiplicat per 6. Per tant, el que li hàgim fet a l'1 li hem de fer obligatòriament al 2. Per tant, 2 per 6, 12. I ara fixeu-vos que em trobo aquí un signe de menys. Per tant, l'escric directament i allargo la meva línia. I em pregunto, què li hem fet al 6 per arribar al 6? Res, o matemàticament es pot dir l'hem multiplicat per 1. Per tant, aquest d'aquí l'hem de multiplicar per 1 i posem l'1. No vull anar massa ràpid ara, reviseu molt bé. Hem posat el mínim comú múltiple, que és el 6. I el que hem fet és hem transformat tots els numeradors segons el mateix que hàgim fet en els denominadors. I quan els signes els hem mantingut. Fixeu-vos, hi havia un més, el poso aquí. Hi havia un menys, el poso aquí. D'aquesta manera, ara sí puc continuar. Jo ara esborro perquè us ho he fet amb diferents colors perquè s'entengui. Aleshores jo ara el que faria és continuaria aquí i faria la suma i la resta. Sempre recordem que podem sumar primer els positius i després el negatiu. Per tant, 8 i 12 fan 20 i 20 menys 1 fa 19 partit 6. Aquesta fracció ja és irreductible perquè 19 és un nombre primer. Ara, atenció, perquè ara consolidarem el que hem après abans. Per tant, esborro aquest i faig el següent.